I als Estats Units continuen els aldarulls a moltes ciutats per l'assassinat a Minneapolis de George Floyd per part d'un policia, ja detingut i processat. A l'estat de Minnesota, el toc de queda nocturn no ha servit de res, com veus. Un jove de 19 anys va morir tirotejat la nit passada a Detroit després d'un cotxe després que el disparaven des d'un cotxe en marxa que participava en les protestes. I la darrera hora parla d'un policia mort a Oakland, a Califòrnia. Els disturbis més violents han ocorregut a Atlanta, on s'han saquejat botigues i s'han cremat cotxes de la policia. A més, els manifestants s'han congregat davant la seu de la CNN i han ocasionat danys.